El flautista de Melin. Fa molt de temps, a la pròspera ciutat de Melin, va succeir una cosa molt estranya. Un matí, quan els seus satisfets habitants van sortir de les seves cases, van trobar els carrers envaïts per milers de ratolins que rondaven per totes bandes, devorant, insaciables, el gra dels seus graners i el menjar dels seus rebosts. Ningú acabava de comprendre la causa d'aquesta invasió. I el que era encara pitjor, ningú sabia què fer per tal d'acabar amb aquesta plaga tan irritant. Per més que pretenguessin exterminar-los, o com a mínim foragitar-los, semblava que cada vegada venien més i més ratolins a la ciutat. Tal era el nombre de ratolins que dia rere dia s'apoderaven dels carrers i les cases, tant que fins i tot els mateixos gats fugien espantats. Davant la gravetat de la situació, les autoritats i persones més importants a la ciutat, que veien perillar les seves riqueses per la voracitat dels ratolins, van convocar el Consell i digueren: «Donarem 100 monedes d'or a qui ens deslliuri dels ratolins». Poc després es va presentar davant seu un flautista taciturn, alt i mal girbat, a qui ningú havia vist mai abans, i els digué: «La recompensa serà meva. Aquesta nit no quedarà ni un sol ratolí a Melin». Dit això, va començar a passejar pels carrers i mentre passejava tocava amb la seva flauta una meravellosa melodia que encantava els ratolins, que sortint dels seus amagatalls seguien encantats les passes del flautista, que tocava incansable la seva flauta. I així, caminant i tocant, se'ls portà a un lloc molt llunyà, tant que des d'allà ni tan sols es veien els murs de la ciutat. Per aquell lloc passava un riu, i en intentar creuar-lo per seguir el flautista, tots els ratolins es van morir ofegats. Els jamelinesos, en veure's per fi lliures de les voraces tropes de ratolins, van respirar alleujats. Ja tranquils i satisfets, van tornar als seus pròspers negocis i tan contents estaven que organitzaren una gran festa per celebrar el feliç desenllaç, menjant excel·lents viandes i ballant fins molt entrada la nit. El matí següent, el flautista es va presentar davant del Consell i reclamar als prohoms de la ciutat les 100 monedes d'or promeses com a recompensa. Però aquests, deslliurats ja del seu problema i cecs per la seva cobdícia, li van contestar: «Vés-te'n de la ciutat! O potser et pensaves que et pagaríem tant d'or per tan poca cosa com tocar la flauta?» I dit això, els prohoms del Consell de Melin li donaren l'esquena tot esclatant a riure. Furiós per l'avarícia i el desagraïment dels amelinesos, el flautista, igual que feu el dia anterior, va començar a tocar una dolcíssima melodia una i una altra vegada, insistentment. Però aquesta vegada no eren els ratolins qui els seguien, sinó els nens de la ciutat, els quals, hipnotitzats per aquell so meravellós, anaven darrere de les passes de l'estrany músic. Agafats de la mà i somrients, formaven una gran filera, sord dels precs i crits dels seus pares, que en va, entre plors de desesperació, intentaven impedir que seguissin el flautista. Res aconseguiren i el flautista se'ls endugué lluny, ben lluny, tan lluny que ningú no sabia on, i els nens, al igual que els ratolins, mai més tornaren. A la ciutat només hi quedaren els seus opulents habitants i els seus rebostos plens i ben proveïts de viandes, protegides per les seves sòlides muralles i un immens mantell de silenci i tristesa. I això fou el que succeí fa molts anys en aquesta deserta i buida ciutat de Melin, on per més que busqueu, mai no hi trobareu ni un ratolí ni un nen.